Festival de la Ciència és una gran trobada de tot el que vol dir recerca, innovació, tota l'actualitat científica amb la ciutadania en un parc magnífic com aquest. Aquesta 12a edició hi ha, perquè us feu una idea, 230 activitats diferents al llarg de tot el cap de setmana. És un gran programa d'activitats per acostar-te a l'actualitat científica. El Festival de la Ciència s'adreça des dels més petits als més grans i hi ha propostes per a tots els públics. El Festival de la Ciència té tantes propostes tan diferents, és a dir, des de xerrades sobre salut, sobre medi ambient, sobre noves tecnologies, però també pots trobar tallers experimentals, és a dir, pots remenar coses, pots participar-hi activament, però també pots veure coses, perquè hi ha moltíssimes demostracions i espectacles. És a dir, que qualsevol que vingui pot trobar, a mesura del que li interessi més o del que li atregui més, activitats de tot tipus, en molts àmbits de la ciència i del coneixement diferents, i segur que en gaudirà.